Señora Gasco. Gracias, presidenta. Buen día, señorías. El PP torna a la càrrega després de presentar una proposició no de llei que es va debatre i que ja va ser rebutjada en la Comissió d'Agricultura al març de l'any passat. Sobre un tema en què ja aleshores els partits que sostenem el Pacte del Botànic varem votar en contra de la proposició de llei que proposava la redacció d'un pla de funcionament i posada en marxa del Centre Tecnològic de Fruits Secs d'Almassora. La redacció... aquest centre, com ja ha dit el diputat García, va costar 2.400.000 euros. Un import, una despesa, que es va aprovar en plena crisi. Al mateix temps que el Partit Popular expulsava a l'estranger els nostres millors i millores investigadors i investigadores. Al mateix temps que el Partit Popular decidia que el poc que dedicava a I+D+I no era prioritari. Al mateix temps que feia eros a Baersa i a Traxa. Al mateix temps que disminuïa dràsticament el número de funcionaris en la Conselleria d'Agricultura i Medi Ambient, prenia la decisió de gastar diners no només en el centre d'Almassora, sinó en altres centres també, com el de Requena i Carlet. Edificis fantasma, completament buits, que, com ha dit el company García, sembla que es construïen sense un pla de futur. I a més, que com el temps ha demostrat, no eren, la prioritat no era el contingut, sinó que era el continent. Nosaltres, ja ho va dir el meu company David Torres a l'època quan es va presentar la PNL en la comissió, el que trobàvem una seriosa errada era no invertir en Libia, en l'Institut Valencià d'Investigacions Agràries, que estava passant-ho tan malament. Mantindre els investigadors que hi havia, inclús crear noves línies d'investigació, no va ser la preferència en plena crisi, insistisc, els anys 2012, 2013, 2014, i es va invertir en Taulell. Vostès saben quants investigadors s'haurien pogut mantindre amb 2.400.000 euros a Libia? Vostès saben de quina manera s'hauria pogut investigar de forma seriosa en donar una viabilitat de futur a un sector com és el de la fruita seca i en concret de l'ametla i de l'olivera, que són sectors estratègics en un context de canvi climàtic com el que estem patint i en el que sembla que hi ha poc futur per a l'agricultura de regadiu? En lloc d'estudiar com es podia transformar i revertir aquests processos, aquests cultius de regadiu cap a cultius de secà, es construïen edificis buits, sense planificació i sense viabilitat. L'altre tema és el de l'elecció d'Almassora com a lloc on construir aquest edifici. No sé, però tinc la sensació que Almassora no es caracteritza precisament per ser el lloc on es produís molta ametla. La gent que sou de Castelló m'ho podeu confirmar. Ni tampoc molta olivera. Bé, encara i així, dona la casualitat que el que era aleshores president de la sectorial d'Almella en Intercop era també regidor del seu partit popular en l'Ajuntament d'Almassora. I quina casualitat, aquest senyor troba el millor emplaçament per a construir el centre allí en el seu poble. És una pràctica prou habitual del Partit Popular. A més, Intercop, el projecte va néixer en el 2007 per iniciativa d'Intercop, que és una entitat que avui en dia ja no es pot dir que és l'única que representa el sector, ja que moltes de les seues cooperatives s'han anat a la Federació de Cooperatives. Per a nosaltres és lògic que sigui el Consell el que faci una anàlisi, una planificació, cosa que el Partit Popular no s'ha distingut per fer mai en els seus projectes, i decidisca quina és la utilitat millor que s'ha de donar a aquests edificis buits avui en dia.
I és per això que nosaltres hem valorat molt positivament en la moció que vostès presentaven el primer punt, el d'elaborar i posar en marxa un pla de suport als sectors dels fruits secs i de l'oli de la Comunitat Valenciana. Evidentment, això és el que calia fer des del principi, però calia fer-ho des de l'IDIA. Però en quant a la posada en funcionament del Centre Tecnològic per a Investigació i l'ús exclusiu que vostès demanen en la seva moció, doncs trobem que no és correcte, perquè ja que existissin aquests tres centres, que vostès varen demostrar que no hi havia una finalitat en realitat tan clara, ja que es varen gastar els diners en l'edifici i no en la gent, doncs que sigui el Consell que avalue quina és la finalitat millor que cal donar. Nosaltres seguirem recolzant l'IDIA i els investigadors, les persones i no els edificis buits. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Gascó. Tancarà el torn de...